Estem molt contents de començar a Calonge les activitats del Campus de l'Experiència. Ens obre un panorama nou, que és el nord, la Costa Brava. Calonge està en plena explosió, un poble de la cultura, un poble de llibres. Forma part d'un programa de 3 anys, li diem programa sènior universitari en cultura, ciència i societat. En comptes d'estudiar per treballar, ara estudies per saber. Els alumnes grans són alumnes molt diferents. Jo crec que és molt important que vengueu, que ho proveu i de ben segur que us agradarà. Inclús entre ells diuen que són germans. L'ambient que es respira és un ambient universitari. Està disposat a anar una tarda a la setmana, de 4 a 6 i mitja. L'única condició és tenir 50 anys. Història, molta, de tot tipus. Història de Catalunya, història Àsia-Pacífic, per exemple, la història del segle XIX a Europa. També art, música dintre de l'art, una mica de cine. Filosofia política, història de les idees polítiques, antropologia, la geografia. Ara, per exemple, comencem amb un programa Erasmus, som de les primeres universitats que ho farem. Us convido a venir a la sessió informativa del 15 de setembre. A les 5 i mitja, en el castell de Calonge, i durarà 1 hora i mitja. Jo crec que és molt important que vengueu, que ho proveu i de ben segur que us agradarà. I us espero el dia 18 d'octubre, que és dimecres, a les 4 de la tarda, a la primera classe que farem en el castell de Calonge.